Barcelona en Comú cobrem. Jaume, no entenc per què ens posen a caldo. A veure, potser perquè vau dir que no faríeu cap pacte que impliqués el PP? O perquè és la segona vegada que amb un pacte estrany deixeu sense alcaldia la força més votada? I ara què creus que hauria de fer? No sé, jo per si de cas hi he plegat. Hi ha d'haver una manera de netejar la meva imatge i poder seguir a l'Ajuntament sense semblar... casta. Pot ser que hi sigui, però no en aquest univers. Esclar! És això! Era ironia! Una miqueta de tofu? Doctor Strange? No, gràcies. No he trobat ni una sola dimensió on el tofu no tingui gust de suc. Diuen que vostè pot obrir portals a altres dimensions. Creu que seria capaç d'obrir-ne un on jo tornés a ser una alcaldessa respectada? Pensi que un portal és com una superilla. Se sap quan s'hi entra, però no com se surt. Una superilla dimensional. M'encanta. Manuel Valls segueix a l'Ajuntament. Manuel, oi que m'ajudaràs a tornar a ser alcaldessa? Bon dia, no! Jo sóc l'alcalde. En aquesta dimensió, les tropes napoleòniques mai van marxar de Barcelona. No fotis. Li poses mantega al pa amb tomàquet? Hola, et degenerat. Em noto una mica estranya. És que en aquesta dimensió ens interpreten actors diferents. I tots són dones. Bé, almenys és feminista. En aquesta dimensió, Daniel Cirera és una cirera. I també he fet alcalde Collboni. Oh, no! En aquesta dimensió, la vara d'alcaldessa és una salsitxa. Sóc Manolo del Bombo. Sostenibilitat mediambiental. Sóc una pedra? Jo també sóc una pedra. I en Collboni també és una pedra. Ah, sí? Jo el veig com sempre. Ei, un respecte. Oh, por fin soy alcaldessa de Barcelona. Ui, ¿por qué hablo en castellano? Perquè és alcaldessa, sí, però amb el suport de Vox. I a canvi que parli castellà, que tornin els toros a la Monumental i que els busos de línia siguin monster trucks que circulen aixafant bicicletes. Marxem. Bueno, por lo menos soy alcaldesa.